Queda 3 quarts d'horeta, pim-pam, i cap a la trona. 9:51 del matí, queden 35 minuts, with my friend Uri. Una calor que picada. Ens hem vestit una mica massa i fot un solano que podríem anar amb tirants. Salut, bicicorriols! Bueno, anar fent. Ja hem arribat, J4000, senyor Uri, que gravarà, senyor Luca, que baixarà, preparats per baixar a la trona del King. Ara està gravant. Sortim, la trona del rei, a veure què... Puta mare. A veure què durem. A tope. Non-stop! Ei, per aquí! T'has passat? Vinga. Ai. Passa res. No trec el peu, tio. Sí, aquesta curva d'aquí davant. Aquí.
Com anem? Bé. Patat, Ja veus, tio, estàs apretant, M'ha entrat una mosca i me l'he tragat. Ha tocat? Puja, puja! Ei! Aquesta era per dalt, te'n recordes? Merda! Pinxasso, tio. No! Paro, Va. Mira el clau, tio. Senyors, hi ha algú que posa claus? És un cargol, tio, un clau. Un cargol? Mira, veus que té rosca. Que heavy.
Ja tenim, i A tal. veure. Hola! És ultra bèstia. Sí, fill de puta. Què és això? Ai, la gana que em va parir.